Des de l'UGT de Catalunya hem elaborat l'informe El teletreball com a eina i escenari laboral per situar el teletreball abans, durant i després del Covid-19 i per situar quines són les nostres reivindicacions per aconseguir un teletreball amb drets i lliure de precarietat. És evident que abans de la pandèmia el teletreball no era una opció prioritària per part de la majoria d'empreses a Catalunya. De fet, el 91,6% de la població assalariada catalana mai havia teletreballat. Hem calculat que el 57% dels assalariats i assalariades catalanes tenen feines que són susceptibles de fer-se des de casa o a distància, sobretot aquelles que treballen a determinats sectors de serveis, però també a sectors industrials o a sectors de la construcció amb feines tècniques o d'enginyeria. El confinament ha provocat i ha suposat l'impuls accelerat i improvisat del teletreball. S'ha implantat sense manual d'instruccions, sense normes i en la majoria dels casos també sense els mitjans materials necessaris. Això ha donat lloc a un buit en la regulació del teletreball i ha donat lloc a que s'hagin donat circumstàncies durant aquest temps de confinament teletreballant que s'han d'abordar i s'han de solucionar de manera urgent. Ha quedat evidenciat la falta de mesures preventives del teletreball, la utilització dels mitjans propis per fer la feina per part dels treballadors i treballadores, no s'ha realitzat el control horari de la jornada i no s'ha garantit en la majoria dels casos el dret a la desconnexió digital. Per això creiem que després de l'urgència toca legislar i toca negociar per aconseguir un espai lliure de precarietat en el teletreball. Per això, des de l'UGT de Catalunya, hem elaborat un decàleg del teletreball per situar quines són les 10 qüestions bàsiques que s'han d'abordar. El teletreball ha de ser voluntari i reversible. Ha de tenir una jornada laboral adequada a la càrrega de treball. S'ha de garantir el dret a la desconnexió digital. Garantir també el dret a la protecció de dades i el dret a la intimitat. Garantir la representació legal de les persones treballadores que ho fan des de casa o a distància. S'ha de teletreballar en seguretat i en prevenció. S'ha de fer una gestió preventiva del teletreball. S'ha de fer una avaluació del lloc de treball i garantir que aquest es faci en seguretat i salut. S'ha de donar una formació adequada amb competències tecnològiques a les persones treballadores. S'han d'abonar les despeses i s'han de posar a disposició dels treballadors i treballadores els medis materials necessaris per poder fer la feina. I s'ha d'abordar el teletreball amb perspectiva de gènere per evitar que sigui un altre focus de discriminació i de desigualtat. Per tant, tenim molta feina per davant, toca legislar, toca negociar i toca aconseguir que el teletreball s'instauri com una eina lliure de precarietat i amb drets. I cal garantir que el teletreball no s'acaba convertint en teleprecarietat.